Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions pel que fa al passat plenari ordinari de l'Ajuntament del mes de juliol. Entre altres, el plenari va aprovar per unanimitat posar el nom de Cristóbal Payà Galvany a l'arxiu històric de la vila de Biar. Així mateix també es va decidir posar el nom de Miguel Maestre Castelló al Museu Etnogràfic que ell mateix va impulsar al nostre municipi. Un merescut homenatge pòstum a Cristóbal per la seva labor durant dècades, així com un altre actual al nostre cronista Miguel Maestre Castelló. Si bé és cert que sense desmereixer la gran labor que realitzarà l'actual arxiver, entenem que el gran tresor que és l'arxiu, amb documents que daten de 7 segles darrere, mereixeria la creació d'una plaça a temps complet i contratat per part de l'Ajuntament de Biar per tal de digitalitzar-lo, inventariar-lo i acostar-lo a la ciutadania. Arribat el moment que es derogue la llei d'equilibri pressupostari del PP, només serà qüestió de voluntat política per protegir i promocionar el gran patrimoni arxivístic biarut. Des d'Esquerra Unida vos convidem a que pugueu enviar les vostres preguntes a través de les xarxes socials o del nostre correu electrònic i així llançar-les en cada vídeo. És per això que ens preguntem un estiu més per la programació d'activitats impulsades des de l'Ajuntament de Biar. Com és sabut, el Fort Teixit Associatiu de Biar programa tota una sèrie d'activitats culturals a l'estiu. Concerts, música, pintura, actuacions, revetlles, jocs populars, si bé és cert que estan impulsades pel moviment associatiu local. I és per això ens preguntem per la programació que pugui ser impulsada des del consistori local, com ja es feia des de la legislatura passada.